Que la Nacional 340 estigui deslliurada de camions no agrada a tothom, i els que més la utilitzaven ara ja no la poden fer servir. Són els conductors de vehicles pesants que estan en contra de les mesures del govern. De fet, per complir amb la normativa, al no poder circular per la Nacional 340, han de fer una ruta alternativa per l'AP7. Tot i que hi ha bonificacions, han de pagar aquest trajecte a un preu molt alt. De mitjana paguen un sobrecost d'entre 300 i 600 euros mensuals. Per aquest motiu i per molts altres, han organitzat una marxa lenta de camions aquest dijous 11 d'octubre a diversos punts de les carreteres catalanes. A les Terres de l'Ebre, la marxa anirà de l'Aldea i fins al Canà per la Nacional i després tornarà a fer aquest recorregut a la inversa. Entre d'altres coses, reclamen que l'autopista sigui gratuïta als trams obligatoris perquè entrar-hi, més enllà de la despesa addicional, el suposa recorreguts de més de 20 km per trajecte per desviar-se per les carreteres que porten les mercaderies al seu destí. Altres punts de la província de Tarragona que poden derivar conseqüències a la circulació a les Terres de l'Ebre són les marxes que es faran a la 27, a la T11 i a la A7, també quan la marxa entri a l'AP7 des d'Altafulla a l'accés 32 i fins a sortida 33.